Santa Margarida d'Agullàdols. Santa Margarida d'Agullàdols és una església amb una nau de planta rectangular rematada en absis semicircular. La porta original, amb arc de mig punt adovellat, es troba en el lateral orientat a migdia, acompanyat per arcuacions cegues llombardes entre lesenes que s'estenen fins a l'exterior de l'absis, on s'hi obren 3 finestres de doble esqueixada. El lateral nord, no obstant, no està decorat i s'hi adossen 2 contraforts. Més enllà de l'obra original, hi són visibles diverses reformes. En primer lloc, tota la construcció va ser sobrealçada, configurant una coberta amb volta de canó nervada. L'altra modificació substancial fou l'obertura d'una porta axial en l'extrem oposat a l'absis, feta amb brancals de pedra i una llinda de fusta, per sobre de la qual s'aixeca un altre element afegit, un petit campanar d'espadanya. Cal fer esment també que s'han eliminat alguns cossos afegits al llarg del temps, com la sagristia que tapava la porta primitiva.